Tàpies i Estellers són dos noms que avui recordem, però són també dos grans de sorra d'una muntanya de gent compromesa amb la llibertat, la llengua i el territori. Qualcú va dir que vivim els somnis dels nostres avis i que tenim el deure de somiar nosaltres allò que viuran els nostres nets. La lluita dels activistes d'ahir i d'avui és l'eina que desbrossa el camí pels que després avançam tots. Ells fan realitat el somni i passen el relleu d'una generació a la següent, perquè la llibertat, la llengua i el territori, al final, som nosaltres. D'acord, nosaltres som els utòpics, idealistes ingenus, que no fan més que somiar. Però estem farts de creuar-nos de braços mentre la terra s'afona sota els nostres peus. D'acord, sabem que no som perfectes, tenim els nostres punts febles, però aprenem dels errors. Almenys vivim amb la consciència tranquil·la, perquè hem fet tot el possible per tal de canviar el món. D'acord, nosaltres som els il·lusos, guardians de causes perdudes, inconformistes tossuts. Però han dit prou, ja no volem refugiar-nos darrere de les paraules, ara passem a l'acció. D'acord, mos falta molta experiència, convé sumar els esforços i els càntics de tanta gent. Però anem creixent, ens fem més forts cada dia.